Conselleria, Administració, professors, professores i senyor director. El dijous 4 de febrer comença el Carnaval i a l'Escola Sant Anna d'Indré ja podeu fer-ne cabal. Com que serà dijous gras, entrepà de truita o botifarra haureu de dur per esmorzar. O sigui, dijous que ve, entrepà de truita o de botifarra. Tots vindreu disfressats. Tots!